Bé, bona nit a tothom. Ses majestats, benvinguts en el poble de Malgrat. Com a alcaldessa d'aquest poble i en nom de tot el consistori, us donem la benvinguda i que un any més porteu l'esperança i l'alegria, la il·lusió en els nostres infants i també en els nostres grans. Aquest any ens vàreu enviar una carta dient que teniu la voluntat de venir a Malgrat amb camell. I nosaltres, com tal de fer el vostre desig una realitat, ens vàrem posar en marxa perquè poguéssiu arribar aquest any aquí a Malgrat amb aquests camells. Volem agrair a totes les entitats que ens han col·laborat, a la policia local, als viables, als geganters, a tothom, per no deixar-me a ningú, que han fet possible que això sigui avui aquesta realitat. Majestats, els temps són difícils. La il·lusió és el que no podem perdre. Nosaltres volem que la vostra màgia, el vostre desig, la vostra il·lusió que porteu en els infants i en els grans sigui permanent dia rere dia en la nostra població. Cada vegada són més les senyals de gent que estan treballant per uns per als altres, de veure què fa falta a un, què li pot col·laborar d'alguna manera. I nosaltres avui, amb la vostra presència, és el que demaneu, que eternitzeu aquesta solidaritat, aquesta il·lusió, aquesta esperança en la nostra població. Jo, majestats, us entrego la clau de la ciutat perquè aquest vespre és la clau que obre totes i cada una de les portes de la nostra població. Per tant, us l'entrego i demà al dematí, quan marxeu, ens la deixeu en el lloc aquell que tenim perquè la puguem recollir i tornar-vos-la a donar l'any que ve. Majestats, gràcies per la vostra presència, benvinguts a la nostra població i fins l'any que ve, si Déu vol. Moltes gràcies, així ho farem. Bona nit, nenes i nens de Malgrat de Mar. En Gaspar, en Baltasar i jo mateix acabem d'arribar de Desert d'Orient, seguint el gran estel per portar-vos la màgia d'aquesta nit de desitjos i somnis per a tothom. Ens agrada molt la vostra rebuda, amb tanta il·lusió any rere any, tots vosaltres petits i grans que ens il·lumineu amb els farelets i les antorxes. L'alcaldessa ens ha donat la clau de la vostra poble, que obre les portes de totes i cada una de les cases. Demà al matí, quan us lleveu, si us heu portat bé, trobareu al costat del pessebre i de l'arbre de Nadal els regals que us hem demanat per les vostres cartes. Bé, tots potser no, sou molts nens del món i ens heu de repartir. I és que heu demanat molt, tot i força. El patge Nicolau, que ja ha llegit les cartes recollides, diu que aquest any heu demanat moltes coses, no ens hem d'escuidarem. La cuineta per l'Anna, les titelles per la Musa, les disfresses per la Jana, l'Helena, el joc de l'Aina per compartir amb la Gala, el cotxe per l'Albert i en Felipe, la pilota de bàsquet per la Martina, el tambor per en Roc, la bicicleta per l'Oriol, l'Spiderman per en Víctor i regals per l'Ona, l'Aran, en Roger, en Guillem, en Joan i tants d'altres. Una llista llarga que tots els nens del món que no acabaria mai. També duem carbó, però no pas perquè us escalfeu, no, sinó per dir-vos que us podeu comportar millor. Vigileu de no barallar-vos-a tant amb els germans. Ajudeu més a casa, que els pares tenen molta feina. I també deixeu que els deures i els estudis per l'última hora. I ara, si em permeteu, hem d'anar per feina. A vosaltres us toca anar a dormir ben aviat. Us desitgem que tingueu tots una bona nit de Reis. I permeteu que demà, prometeu que demà al matí, el primer que fareu serà un petó ben gros a tots els pares, avis i tietes.
Nosaltres ja haurem partit a terres llunyanes, del camí dels nostres castells reials, i l'any que ve esperem tornar a veure-us més grans i forts, i una abraçada per tots i totes, i fins l'any que ve.